Moltes gràcies per ser aquí i gràcies als Més Matiners. Ahir o abans d'ahir em sembla que vam aturar la inscripció al fòrum d'aquest any per poder-hi encabir tothom i al llarg del matí imagino que acabarem de ser-hi tots. Primer de tot això, moltes gràcies. És el tercer fòrum que organitza l'Acadèmia Catalana de la Música. Hem volgut sempre triar amb molta cura els temes dels quals tractem. El primer any, el 2017, vam abordar el tema de la relació del món professional de la música amb el món de l'ensenyament i també la relació del món de la música i el sector de la música amb el municipalisme. I l'any passat vam abordar la música i la transformació social, els projectes socials des de la música que es fan a casa nostra i que són molts i que no sovint tenen ni la visibilitat ni el coneixement per part de la resta del sector o del sector professional de la música. Aquest any hem volgut posar al centre del debat el tema dels festivals. No perquè sí, sinó perquè són present i són futur. Ara mateix a casa nostra hi ha aproximadament 400 festivals. Hauríem de veure quins festivals o quin tipus de festivals o en aquest cas hem volgut centrar la mirada en els festivals que són fruit d'una reflexió que aborden amb una mirada avançada aquest segle que ja no és tan nou. I per això m'agradaria donar pas i presentar a la Catherine Deventer, secretària general de la European Festivals Association, EFA, una de les plataformes de festivals més importants i influents d'Europa i del món, que reuneix i connecta a més de 100 festivals de totes les disciplines artístiques de més de 40 països diferents i que des de fa quasi 70 anys es dedica a desenvolupar polítiques culturals des dels festivals. És també codirectora de Europe for Festivals, Festivals for Europe, EFFI, cofundadora i membre del Consell de The European House for Culture, una iniciativa de l'EFA, membre del grup estratègic Soul for Europe i membre del Comitè de Cultura del projecte New Narrative for Europe de la Unió Europea. Moltes gràcies, esperem que el matí sigui profitós. Amb tots vosaltres, Catherine Deventer. Good morning. Buen día. That's it in Spanish. I will have to switch to English and address you in English this morning, although it's very early and the English brain is not switched on yet, but I have with me a translator and I'm very grateful for that. So I will speak in blocks and then the blocks will be translated to Spanish. Can we switch to the PowerPoint that I prepared for you? La Catherine explica que haurà de fer la presentació en anglès, però tenim la traducció consecutiva, per tant ella cada slide o cada cert fragment anirà parant perquè jo pugui fer la traducció i comencem. There was a lot in the introduction, there was a lot of Europe or European in the description of what I do. And it's true, I truly believe in this community called Europe. I don't believe in everything that the political project does, but I think it's the best we can do at that stage. So my presentation and my introduction to you has to do basically with this European community of festivals that the Catalan festivals in a way are embedded in. A la meva presentació abans s'ha dit moltes vegades la paraula Europa i és cert, jo soc una persona que crec molt en Europa, potser no estic d'acord en tot el que implica políticament, però sí que penso que és el millor que podem tenir a hores d'ara i és el millor que tenim de fet. I a la meva presentació justament em centraré en aquesta comunitat europea de festivals de la qual Catalunya i els seus festivals formen part. So let me give you some numbers.
In the Netherlands, a small country with 17 million inhabitants, we find a listing of approximately 1,000 festivals. This means one festival for an average of 17,000 people. Exploitation to the European population would suggest that potentially we have 40,000 European festivals. The same extrapolation for Malta. With its 25 festivals, professional festivals, for 440,000 inhabitants, confirms the potential of 42,000 festivals in Europe. If there are 1,000 people a year visiting an average European festival, and we have 20,000 festivals in Europe, 20 million people at least visit a festival every year. This means that an average of 55,000 people visit a festival every day. And probably that is 5 times more. Finland has 100 professional festivals. 80 of them are member of Finland Festivals, an organization, and registered today 2.3 million visitors. With only 5.5 million inhabitants in Finland, this means that 1 on 2 people visit a festival. During the Savonlinna Opera Festival, the number of people visiting the festival is double the people living in the city. And I heard this morning that there is more than 400 music festivals only in Catalonia. The 2017 Edinburgh International Summer Festival issued 3 million tickets for an estimated attendance of 1 million visitors and residents. Some 25,000 professionals and amateur artists participated in 40,000 performances of 5,000 separate productions across 400 venues, altogether combining for an economic impact of £185 million. On an average, a €1 investment into a festival yields €10 return. For the skeptical amongst you, I would refer you to the vast range of studies that are available on the European festivals and the European Commission's website on the economic impact of Europe's festivals. Algunes xifres. Als Països Baixos, un país petit amb 17 milions d'habitants, trobem una llista d'aproximadament 1.000 festivals. Això significa un festival per a una mitjana de 17.000 persones. I si extrapolem aquesta xifra a la població europea, tindríem un potencial de 40.000 festivals europeus. La mateixa extrapolació, si la fem per Malta, amb els seus 25 festivals professionals per a 440.000 habitants, confirma el potencial de 42.000 festivals a Europa. Si hi ha 1.000 persones l'any que visiten un festival europeu típic i tenim 20.000 festivals a Europa, vol dir que 20 milions de persones com a mínim visiten un festival cada any. Això significa que una mitjana de 55.000 persones visiten un festival cada dia i probablement aquesta xifra sigui 5 vegades més. Finlàndia té 100 festivals professionals, 80 dels quals són membres de l'Organització de Festivals de Finlàndia i conjuntament enregistren 2,3 milions de visites. Amb només 5,5 milions d'habitants a Finlàndia, això vol dir que una de cada 2 persones visita un festival. Durant el Festival d'Òpera de Savonlinna, a Finlàndia, el nombre de persones que va visitar el festival és el doble de les persones que viuen a la ciutat i aquest matí hem sentit dir que a Catalunya tenim més de 400 festivals. Aquesta petita ciutat de Savonlinna té 34.000 habitants. Els festivals venen 70.000 tiquets bàsicament a les persones que venen del voltant de la ciutat. I a més el festival reporta un retorn sobre la inversió molt elevat pel que fa al turisme. I altres ciutats petites de Finlàndia estan també mostrant els mateixos resultats. El Festival d'Estiu d'Edimburg de l'any 2017 va emetre aproximadament 3 milions de tiquets per a una participació estimada d'1 milió de visitants i residents. Uns 25.000 professionals i també artistes amateurs van participar a 40.000 produccions o actuacions de 5.000 produccions separades en uns 400 llocs i conjuntament van representar un impacte econòmic de 185 milions de lliures esterlines. De mitjana, per tant, una inversió d'€1 a un festival dona i resulta en 10 euros de retorn. Pels que sigueu escèptics aquí al públic, us aconsellaria que consultéssiu l'enorme quantitat d'estudis que tenim disponibles a la EFA i també a la Comissió Europea per veure realment quin és l'impacte econòmic dels festivals a Europa. These are only numbers and sometimes we use them to defend ourselves for our very existence, for our contribution
but they are also a way to understand our responsibility. It's an incredible power and an incredible potential that the arts festival sector, not only the music, but the arts festival sector in general is bearing. When I thought about today and about the three terms, of which the first one is singularity, I immediately also think about the other end of the term of singularity, which is the term globalization. Because in a way, one could think that the term singularity or the distinctiveness somehow is opposite or on the other end of the term globalization. And there is for sure some truth in this. The impact, I believe, of globalization cannot be measured yet 100%. It is evident that new technologies, digitization, the internet, and the increase of mobility have an impact on all parts of our society. They already have, for the better or for the worse. I think we are all together in the middle of a search period. Replies and regulations with regards to the effects of globalization have to be formulated on a short term. And we should contribute to these replies and regulations. In your capacity, in our capacity as festival makers who want to bring something to the broader public, your contribution towards the better of this latest revolution is to be taken very serious. So the question of identity or uniqueness or distinction within the arts market seems to be a huge task for a festival. Identity on the one hand, the specific, the special, is not, according to my opinion, in contrast or in competition with the global phenomenon of these days or the idea of collaboration. There is no reason whatsoever to substitute, for example, classical music by global music. International music as such does not exist. Identity or the sense of identity has no reason to decrease with globalization. The individual identity has to be protected as our future heritage. It should be not absorbed by globalization, but the tension between the two, between identity and globalization, this tension is the topic that is discussed in our festivals. Not identity or globalization as such. And in the search of the tension lies the task of a festival as a laboratory for new ways of thinking and living. Aquestes xifres que hem comentat són molt importants i, de fet, les utilitzem molt sovint per defensar-nos i per mostrar a tothom com som d'importants. Però alhora també són una gran responsabilitat per la nostra tasca, perquè representen realment una tasca molt important. Quan vaig pensar en les tres paraules al voltant d'aquesta trobada d'avui i començant per la paraula singularitat, immediatament vaig pensar en l'altre espectre, en l'altre extrem, que és la globalització. El que se sol dir és que la globalització destrueix la singularitat i penso que hi ha part de veritat en aquestes paraules. L'impacte de la globalització no es pot mesurar tanmateix al 100%. És evident que les noves tecnologies, la digitalització, l'internet i l'augment de la mobilitat tindran un impacte en totes les parts de la societat i, de fet, pel millor o pel pitjor ja l'estan tenint. Estem tots junts en aquest període de recerca i, per tant, a curt termini hem de trobar respostes i també noves regulacions pel que fa als efectes d'aquesta globalització. I penso que hem de contribuir a aquestes respostes i aquestes regulacions. En la nostra capacitat i en la vostra capacitat com a creadors de festivals heu de tenir aquesta contribució perquè volem acostar les arts al públic en general i, per tant, la nostra contribució i la vostra contribució cap a una situació millor en aquesta darrera revolució s'ha de considerar de forma molt seriosa. Per tant, la qüestió de la identitat o del caràcter únic o de la distinció dins del mercat de les arts és molt important. La identitat per una banda, allò específic, allò especial, no ha de contrastar o tampoc no ha de competir amb el fenomen global o amb la idea de col·laboració amb l'altre. No hi ha cap motiu per substituir, per exemple, la música tradicional o la música clàssica per la música internacional. A més, la música internacional com a tal no existeix. La identitat o el sentit de la identitat tampoc no hi ha cap motiu perquè es redueixi amb la globalització. La identitat individual ha de ser protegida com el patrimoni futur.
no ha de quedar absorbida per la globalització, sinó que la tensió entre dues coses, identitat i globalització, és el tema important per als nostres festivals. No la identitat per si sola ni la globalització per si sola, sinó la tensió entre ambdues. I en la recerca d'aquesta tensió, o sobre aquesta tensió, és on resideix la tasca d'un festival com a laboratori per a noves formes de pensar i de viure. This laboratory function of a festival is also true in terms of the second term of this conference today, which is audience engagement. When a festival scores locally, it will also gain international reputation. You cannot depart from an international audience. A festival is a local event. A festival, through its intrinsic form of organization, is the best instrument to address various audiences. And I know I don't need to tell you. Different performances and programs, strands can appeal to different target groups. Like that, festivals can play on the height of various artistic tendencies without losing their originality. The communication targets various groups in their specific way. Like that, the next generation will remain interested in what was, what is, and what will be. I see here maybe the biggest challenge in the fact that through the increase of ticket prices, rather older and more elitarian audiences are attracted to festivals. One has the impression. I think that the accessibility is rather a material problem than a problem of technological evolution. Audience development is a separate issue, partly depending on ticket prices, but also on the fact that young people are not interested, not only because of the artistic offer, the genre, the program, but also because of the atmosphere that sometimes is established around festivals. I suggest that within the context of, in particular, traditional festivals, we have to focus a lot on young audiences or on people that do not sit in concert halls normally. This will paint our festival and their character, their soul and their idea of their accessibility. Aquesta funció de laboratori del festival també és certa pel que fa a la participació o la implicació del públic, és el segon terme d'aquesta conferència. Quan un festival té bons resultats localment, també guanya reputació internacional. No podem mai desfer-nos d'aquesta audiència internacional. Un festival és un esdeveniment local. Un festival, a través de la seva forma intrínseca d'organització, és el millor instrument per adreçar-nos a diferents públics. Diferents programes i diferents actuacions poden atraure diferents grups diana. D'aquesta forma, els festivals poden també seguir algunes tendències artístiques sense perdre la seva originalitat. La comunicació s'adreça a diferents grups de forma específica en cada cas i d'aquesta manera la generació següent seguirà estant interessada en allò que va ser, en allò que és i en allò que serà. Aquí veig que trobo que és el principal repte el fet que a través de l'augment dels preus de les entrades hi ha cada vegada públics més grans i potser més pertanyents o més propers a les elits que es veuen atrets als festivals. Sembla que és així. Penso que l'accessibilitat tanmateix és més aviat un problema material i no tant un problema d'evolució tecnològica. El desenvolupament del públic o de l'audiència és un tema separat que en part depèn dels preus de les entrades, però també depèn del fet que els joves no estan interessats, i no només a causa de l'oferta artística, el gènere musical o la programació, sinó també degut a l'ambient que s'ha establert o s'ha consolidat al voltant dels festivals. Suggereixo que dins del context dels festivals tradicionals ens hem de centrar molt en els públics joves o en les persones que normalment no van a sales de concert. I això penso que aportarà molt als nostres festivals, al seu caràcter, a la seva ànima i a la idea de la seva accessibilitat. All these are going to be questions, I think, that are going to be discussed throughout the whole day, so I cannot go in depth into all these issues, but I know that there is a lot of experiences and proposals and question marks around this hall that will be addressed throughout the day of today. Maybe another element on the laboratory function of the festival is where today the money comes from. There are new systems
I call it new money, new ways which seems to balance the decreasing subsidies everywhere. There are new forms of corporates growing, collaborative models, new business models for which we do not even have a term yet. There are festivals such as within the IFA membership, for example, such as the Audi Festival, under the wings of a car producer. They are replacing, in a way, the classical foundations. The question of where the money comes from and what defines its motivation is a delicate one, in particular when we come to the question in how far this trend hinders the autonomy to the arts and the artists, and in how far this trend just follows the market-driven model of request and offer, leaving the responsibility of the state or the public authority behind. We, as the European Festivals Association, are very aware of the problem about shrinking subsidies all over the continent. The reduction means that the state, the public authority, and the public opinion in times of crisis do not consider the arts and its entourage beneficial. The question that is put forward so rigorously by the state in the past years to measure the economic impact of the arts needs to be replied to in our own terms, because the state, not surprisingly, will formulate its own replies and develop its own initiatives, not necessarily for the best of the sector. Sobre aquestes qüestions que he comentat en parlareu tot el dia i per això jo ara no puc entrar en els detalls i a més sé que aquí a la sala hi ha moltes persones que tenen molt bones idees i de ben segur que en parlareu durant tot el dia i podreu avançar. Un festival també és un laboratori pel que fa als diners, al finançament. Hi ha nous sistemes, noves maneres que semblen equilibrar una mica la reducció pel que fa a les subvencions que hem patit a tot arreu. Hi ha noves formes de finançament corporatiu, models col·laboratius, nous models de negoci que han aparegut i que encara hem d'acabar de veure com funcionen. Hi ha festivals, per exemple, com l'Audi Festival, que és organitzat per un productor de cotxes, per aquesta marca de cotxes, i és un model que sembla substituir un finançament clàssic. La qüestió d'on procedeix els diners i què defineix la seva motivació és una qüestió delicada, en particular quan arribem a la qüestió de preguntar-nos fins a quin punt aquesta tendència obstaculitza l'autonomia de les arts i dels artistes i fins a quin punt aquesta tendència simplement segueix el model basat en el mercat de demanda i d'oferta, deixant enrere la responsabilitat dels estats i de les autoritats públiques. Nosaltres, com a Associació de Festivals Europea, som molt conscients del problema sobre la reducció de les subvencions a tot el continent. Aquestes retallades signifiquen que l'Estat, les autoritats públiques i l'opinió pública en temps de crisi no consideren que les arts i el seu entorn siguin beneficioses. La qüestió que els estats aquests darrers anys han plantejat sovint és com es mesura l'impacte econòmic de les arts i penso que aquesta resposta o aquesta qüestió hi hem de respondre nosaltres en els nostres propis termes, perquè l'Estat, de forma poc sorprenent, formularà les seves pròpies respostes i desenvoluparà les seves pròpies iniciatives i no necessàriament per al millor dels interessos del sector. What we then formulate as an alliance of festival makers is that the arts are a necessity. There is no need to measure the arts impact. One cannot even measure the arts impact, I would argue. We in the arts sector are convinced of the direct positive societal impact of the arts. We are convinced that the arts are defining the spirit and the temper of a society. I would personally even dare to say it defines the soul of a community. The arts contribute to the well-being of the public or an extension of society at large. This well-being or moments of reflection, this exercise of reflection in beauty brings people together and develops dialogue. That is what happens in a festival. You cannot measure the impact of the arts, but you can measure the impact of a festival. Nosaltres, dins l'Aliança de Festivals, pensem que les arts són una necessitat i, per tant, hem de medir-ne l'impacte. Tanmateix, diria que és molt difícil de mesurar o impossible de mesurar l'impacte de les arts. Nosaltres, al sector artístic, estem convençuts de l'impacte positiu en la societat que tenen les arts. Estem convençuts que les arts defineixen l'esperit i el temple d'una societat i fins i tot m'atreviria a dir que defineixen l'ànima d'una comunitat.
Les arts contribueixen al benestar del públic i, per extensió, contribueixen al benestar de la societat en general. Aquest benestar o aquests moments de reflexió, aquest exercici de reflexionar al voltant de la bellesa fa que la gent s'uneixi i desenvolupa el diàleg. Això és el que passa a un festival. No pots mesurar l'impacte de les arts, però sí que pots mesurar l'impacte d'un festival. What research says, and I'm sure you follow this on Facebook or other sources, what research says is that cultural participation increases the personal self-esteem. A higher level of cultural participation means an increased mental and intellectual space for differentiating the world. Culture is a driver for behavioral change. It exposes us to something we do not know. Neurological research says that we are beasts of our own comfort zones, scared from the other. This is in our genes. Not knowing someone or something triggers intuitively fear and resentment. This is what culture takes away from us, the fear and the resentment. Researchers from Newcastle University found that viewing contemporary visual art had a positive effect on the personal lives of nursing home-bound elders. Art also has utilitarian influences on society, as research shows. There is a demonstrable positive correlation between school children's grades in math and literacy and their involvement with drama and music activities. Another source says, art preserves what fact-based historical records cannot, how it felt to exist in a particular place at a particular time. Art, in this sense, is communication. It allows people from different cultures and different times to communicate with each other via images, sounds, and stories. A song, a film, or a novel can rouse emotions in those who encounter it, inspiring them to rally for change. El que diu la recerca, i segurament ho haureu pogut seguir a Facebook o alguna xarxa social, és que la participació cultural augmenta l'autoestima personal. Un nivell més elevat de participació cultural significa més espai a nivell mental i intel·lectual per poder diferenciar el món. La cultura és un motor per al canvi conductual, perquè ens exposa a quelcom que no coneixem. La recerca neurològica diu que som bèsties de la nostra pròpia zona de confort i que ens fa por l'altre, allò que és diferent, i això forma part dels nostres gens. No conèixer algú o no conèixer alguna cosa intuïtivament desencadena en nosaltres por i ressentiment. Uns investigadors de la Universitat de Newcastle van descobrir que el fet de veure art visual contemporani tenia efectes positius en les vides personals de persones de la tercera edat que vivien a residències per a persones grans. L'art també té influències molt beneficioses sobre la societat. Existeix una correlació demostrable i positiva entre les notes que treuen els nens a l'escola en assignatures com matemàtiques i també alfabetisme i la seva implicació o participació en activitats teatrals o musicals. I una altra font diu: l'art conserva allò que els registres històrics basats en els fets no poden conservar, i és com se sentien les persones que vivien en un lloc concret en un moment concret. En aquest sentit, l'art és comunicació, permet a les persones de diferents cultures i de diferents moments, de diferents èpoques, comunicar-se entre si a través de les imatges, dels sons i de les històries. Una cançó, una pel·lícula o una novel·la pot despertar emocions en aquelles persones que hi entren en contacte, inspirant aquestes persones a unir-se a la recerca del canvi. But, of course, empirical research is always a question of interpretation. There is another end, in a way, of actors of the arts that would say, and I quote from a manifest of an arts organization, "The arts that is looking for an audience is no art." Another quote, "An artist is no entertainer." Another quote, "Accessible arts makes us addicted to junk food, which kills our thinking until we do not want anything else than junk food anymore." Another quote, "The arts do not need to be understood. It is a form of fundamental research. Fundamental research does not long for application, but for knowledge for the sake of knowledge."
Però sabem que la recerca empírica està subjecta a la interpretació i, per exemple, en aquest sentit també podria afirmar les cites següents que vaig trobar en un manifest d'una organització. La primera cita diu: les arts que estan buscant un públic no són art. Una altra cita: un artista no ha de ser un animador. Una altra cita: les arts accessibles ens converteixen en addictes al menjar escombraria, la qual cosa mata la nostra imaginació fins al punt que ja no volem res més, no volem cap altra cosa que no sigui menjar escombraria. I una altra cita: les arts no han de ser compreses, és una forma de recerca fonamental. La recerca fonamental no busca ser aplicada, sinó que el que busca és el coneixement simplement pel coneixement. So where is the answer? What is the function of the arts in our society? I personally feel very close to the idea that the arts has a strong impact on community building. I think in terms of living together, of curiosity, of reciprocal fascination, of understanding the other, questioning myself, dialogue and empathy. And I think that we more or less all share this idea in this room. I realize that community building is not a one-dimensional exercise, but has many ingredients: access to knowledge, awareness of our community, citizenship, forms of interaction. I assume, not only for the sake of my argument, that the arts can be applied in this context. That is how I stand in my life, and that is a choice in a way that I'm making. All our members of the European Festivals Association, are convinced of their societal relevance. Their raison d'être is linked to the added value offered to the community. They are committed to improve the life of people in their city, in their village, in the time and around the time of the festival. To discuss a more general idea of this complex task of community building through the arts is one of IFA's main missions. The European Festivals Association is a meta-platform where a dialogue on the collective level can happen. The setup, work, and the participation of a festival in such a network is in itself an expression of a kind of societal engagement. And the very fact, actually, that you are all here today to come together and speak with each other and learn from each other is already an act of responsibility towards society. Festivals in IFA share, they learn, they commit, they give a mandate to a voice on a European level, adding a dimension to their local voice. IFA's members, or the EFE festivals, or the alumni of our training program within the Festival Academy want to contribute to a positive society. They want to learn, but also want IFA to organize a voice for festivals. In that sense, participating in such a forum, participating in a trans-local discourse or in an international context is an expression of your own commitment. Our task is to bring together proposals, discussions, questions about arts, festivals, and arts' roles in our society. This collection of realities results in an alliance, not an alliance of one opinion, but of various voices, faces, points of views, format, styles, that all feed, inspire, and inform each other in a connecting, vibrant alliance for an open conversation between festival makers, cities, countries, and continents. Per tant, on es troba la resposta? Quina és realment la funció de les arts a la nostra societat? Personalment em sento molt propera a la idea que l'art té un impacte molt fort quan es tracta de construir comunitats i penso això en termes de la coexistència, de la convivència, de la curiositat, la fascinació recíproca, el fet de comprendre l'altre, també en el sentit de qüestionar-me a mi mateixa, de considerar el diàleg, l'empatia, i penso que aquí en aquesta sala tots més o menys compartim aquesta opinió. També soc conscient que el fet de construir la comunitat és un exercici que no només té una dimensió, sinó que té més d'un ingredients.
Per exemple, l'accés al coneixement, la conscienciació pel que fa a la comunitat, la ciutadania, les diferents formes d'interacció. Per tant, parteixo del punt, i no només per presentar el meu argument, que les arts es poden aplicar en aquest context. Així és com jo em posiciono a la meva vida i aquesta és la tria que faig per la meva vida. Tots els nostres membres de l'Associació de Festivals Europea estem convençuts de la nostra importància a nivell de la societat. La nostra i la seva raó de ser està relacionada amb el valor afegit que ofereixen a la comunitat. I per tant aquests membres de la nostra associació estan compromesos a millorar la vida de les persones a la seva ciutat, al seu poble i també en el moment en què dura el festival. Debatre entorn a una idea més general d'aquesta tasca tan complexa de crear comunitats al voltant de les arts és una de les principals missions de la nostra associació, l'EFA. L'EFA és una metaplataforma en la qual es pot desenvolupar un diàleg a nivell col·lectiu. La configuració, la feina i la participació d'un festival en aquesta xarxa és en si una expressió d'un compromís cap a la societat, i el fet que estigueu tots aquí avui reunits en aquesta sala i que dediqueu el dia d'avui a debatre sobre aquestes qüestions és per part vostra un acte de responsabilitat cap a la societat, és el que esteu fent. Els festivals a la nostra associació comparteixen, aprenen, es comprometen i també exerceixen aquest mandat de representar la veu dels festivals a nivell europeu, amb la qual cosa estan afegint una dimensió a la seva veu local. Els membres de l'EFA, els festivals de l'EFFE, els antics alumnes dels programes que han desenvolupat a The Festival Academy, volen contribuir a crear una societat positiva. Volen aprendre i també volen que la EFA organitzi una veu comuna per als festivals. En aquest sentit, participar en un fòrum i participar també a qualsevol fòrum que s'organitza a nivell internacional és una expressió d'aquest compromís. La nostra tasca és reunir les propostes, els debats, les qüestions al voltant de les arts i dels festivals i del seu paper a la nostra societat. La unió de les diferents realitats resulta en una aliança, no una aliança d'una única opinió, sinó de diferents veus, de diferents rostres, de diferents punts de vista, formats i estils. Totes aquestes coses es veuen nodrides, inspirades i també influeixen de forma mútua tots els membres en una aliança que connecta i que vibra a favor d'una conversa oberta entre els festivals, els creadors dels festivals, les ciutats, els països i els continents. Every festival, of course, is rooted first of all in its local community. But the European or the global community are part of these local roots of a festival. As a discourse, as a discussion, as a question, as something present in our daily lives. It is something what I would call as the roots from above. IFA as an alliance of festivals is based on this joint fascination, a fascination or the roots from above. It is a privilege and a potential to bring festivals together which can refer to joint successes, to joint challenges, as well as to shared concerns, a community building in the world. This conscientiousness is a source of energy and a permanent task for every community and also for IFA. It is an engaging task, it is exciting, it is demanding. It binds the festival's world somehow together. And that does not only apply, of course, on the European level, but it would apply maybe even as a result of today's meeting here as well, that the joint discourse of something that binds us together is in a way the demanding task for the days after this forum. Arts festivals would be missing an important part of their function if they were totally consumed by their very local attractiveness or mission and did not see the inspiration inherent in the global or in the European project or in the process. The building of our joint community is, as I said, demanding. It needs the contribution of various players, including ours. This very forum here in Barcelona is an example of our wish to increase our effects as arts organizations on society. An example of joint efforts, of commitment to dialogue, of willingness to share and a readiness to plan ahead. IFA is very glad and is very happy with its committed members, and I'm
Glad to see here Oriol from the Pedalada Festival. I'm very happy that we are back in touch with the Torroella de Montgrí Festival that was a member for many, many years, and we have a lot of contact still with many, many, many festivals in Spain, including San Sebastián, Santander, Granada, Úbeda, Cuenca, and many, many others. And I would be very happy beyond this day today in our various programs that I did not present now in detail, because I think a lot of this kind of information is accessible on our website, that I can speak to you personally or in the different working groups throughout the day about the various ways that you and IFA can interconnect, but also the Spanish Association of Classical Music Festivals that exists can interact as a member of IFA with you in order to bring all your proposals and your concerns into the shared room in a way of Europe's arts festivals. Two programs maybe I would like to mention very briefly to you. One is called, as it was mentioned in the introduction, Europe for Festivals, Festivals for Europe, FFE. It is a program open on the festival website called festivalfinder.eu. It's a labeling initiative by the European Commission and by the European Festivals Association that attributes a certain quality label for quality festivals every year with an international jury, and out of those labeled festivals, an international jury selects a certain amount of festivals to receive an award. So this is a program which is open to all arts festivals, be it a member of IFA or not a member of IFA. I invite you to look at. And the second program is our Festival Academy. It's a program that today has around 800 alumni coming from our different training programs for young curators, but also young communication and production managers to participate in 7-day-long academies. We just concluded one, meeting a global network of young festival managers from across the world. And in a way it is unique because it's not a conference of one day, it's not a conference of a weekend, but it's 7 days and nights. It's a very intense period in which you have the chance really to have sometimes a life-changing period of time with your peers in a framework that we are curating. Both these programs are available on our website, and I'm very happy, of course, as I said, throughout the day to speak to you. I would like to thank you for your patience. It's not so easy with English and Spanish, I know that, to communicate with each other, and definitely not at 9 o'clock in the morning. And I would like to thank you for the invitation to give me the floor to speak and share some of the concerns that we are having in the European Festivals Association. And I wish you a very successful day of work today. Thank you. La comunitat europea i global formen part de les arrels locals de cada festival, com a discurs, com a debat, com a qüestió, com quelcom que està present en les nostres vides diàries. És el que jo anomeno les arrels des de a dalt. L'EFA és una aliança de festivals basada en la fascinació comuna, aquesta fascinació, en aquestes arrels que estan per sobre. És un privilegi i té molt de potencial el fet de reunir festivals que conjuntament poden compartir les seves preocupacions pel que fa a aquesta tasca de construir comunitats al voltant del món. Aquesta conscienciació és una font d'energia i és una tasca permanent que tenim a l'EFA. És quelcom molt motivador, molt il·lusionador i és també molt exigent el fet de reunir i d'unir aquests festivals en aquesta tasca comuna. Els festivals artístics o d'art podrien perdre una part important de la seva funció i si quedessin completament consumits per la seva missió local i si no veiessin la inspiració inherent en els projectes i els processos que es duen a terme a nivell europeu i global. La construcció d'una comunitat global és quelcom exigent i necessita la contribució de diferents actors,
inclosos nosaltres. Aquest fòrum d'aquí de Barcelona, d'avui, és un exemple molt clar del nostre desig d'augmentar els nostres esforços i el nostre efecte com a organitzacions artístiques a la societat. És un exemple dels esforços comuns, del compromís que tenim cap al diàleg, la nostra disponibilitat a l'hora de compartir i de planejar el futur. L'EFA està molt contenta i està feliç de tenir entre els seus membres festivals tan importants com, per exemple, el Festival de Peralada. Estic molt contenta d'haver vist l'Oriol de Peralada aquí. També estic molt contenta que haguem pogut reprendre el contacte amb el Festival de Torroella de Montgrí i també, evidentment, altres festivals espanyols com Sant Sebastià, Santander, Granada, Úbeda, entre d'altres. I per mi seria realment un gran plaer durant el dia d'avui, si trobem algun moment, de poder parlar amb vosaltres perquè pugueu veure l'interès de formar part de la nostra associació. És molt important per nosaltres establir aquest diàleg amb els nostres membres perquè podeu compartir les vostres preocupacions i també fer les vostres propostes, que de ben segur són molt importants. En aquest sentit, m'agradaria, tot i que no he pogut entrar en detall en els nostres programes, m'agradaria parlar de dos programes en concret. Un està citat a la presentació, és Europe for Festivals, Festivals for Europe, EFFA. És un festival internacional organitzat conjuntament per l'EFA i la Comissió Europea, amb un jurat internacional. Trobareu la informació a la pàgina web de l'EFA. I l'altre programa que m'agradaria citar és The Festival Academy. Actualment tenim més de 800 exalumnes. Es tracta d'un programa que dura 7 dies i 7 nits, o sigui que és molt únic en el sentit que no és només un dia o un cap de setmana, sinó que són 7 dies i 7 nits, molt intensiu. És un programa molt important que permet compartir moltíssimes coses, posar-vos en contacte amb altres festivals i també pensem que és molt beneficiós i de nou trobareu tota la informació a la pàgina web. I bé, fins aquí la meva presentació. Moltíssimes gràcies per la vostra atenció i per la paciència, perquè parlant anglès a nivell de la comunicació potser ha estat una mica difícil, sobretot a les 9 del matí. Ha estat un esforç que us hem demanat, per tant, moltíssimes gràcies per la paciència. I bé, tinc moltes ganes de treballar durant tot el dia d'avui amb vosaltres i de ben segur tindrem l'ocasió de parlar. I això és tot. Moltíssimes gràcies per haver-me convidat. I think a big applause for the translator. Fantastic.